Em dic Marc Dolcet, vaig de primer D i venia de l'escola Guillem Fortuny. Vaig assistir a totes les jornades de portes obertes de l'Institut de Cambrils. L'Institut Ramon Berenguer IV va ser el que més em va agradar. Per què? Doncs per l'itinerari de llengües estrangeres, anglès, francès i alemany, pel batxillerat, la possibilitat d'estudiar el batxillerat en francès i pels cicles formatius. Durant els primers dies, la nostra tutora ens va explicar el funcionament del centre, on estaven les aules, els horaris, i em vaig sentir acollit tant pel company de classe com pels professors. El que em va ajudar a que ens coneguéssim amb els alumnes dels altres centres de primària va ser anar de convivència a la casa de colònies Marinada. Després de dos trimestres, m'he après l'horari de memòria. Conec a tots els companys de primer, no només de classe, i he desdoblament les assignatures grup 1 i 2. Crec que a la meva percepció és millor que quan vaig arribar. El que més m'agrada del centre és que hi ha desdoblaments entre seguiment i ampliació, i el tracte proper del professorat. Per últim, a l'alumne de sisè els diria que tranquils, que el canvi tampoc és tan gran i que preguntin tot allò que no sapiguin. Recomanaria el nostre institut per la qualitat de l'ensenyament, perquè aprenem molt i fins i tot fem alguna assignatura sense llibre.